L'Orquestra Simfònica Sant Cugat celebra aquest 30 de juny el seu 30è aniversari, un concert que es va celebrar l'any 1990 en el monestir. I per explicar-nos com va ser aquest concert i també repassar tota la seva història, avui en aquest programa de la Contraportada tenim a dos membres importantíssims de l'orquestra. Tenim el seu director, Josep Ferrer, i també la seva presidenta, Flora Puntós. Benvinguts els dos. Hola, bon dia. Bon dia. Ens hagués agradat que estiguéssiu aquí presencialment per abraçar-vos i felicitar-vos. No podem, ho farem de manera telemàtica. Moltíssimes felicitats per aquest 30è aniversari. Què representa per vosaltres? Comença tu. Home, això de mirar enrere fa una mica de vertige, no? Perquè són molts concerts. Ara estem comptant i tenim una relació de més de 700 concerts ja. I realment és increïble tot el que s'ha viscut i tot el que hem après. El que passa que el passat està, vull dir que està molt bé celebrar el 30è aniversari. És important és mirar cap al futur i cap als propers concerts, i aquest anar fent és el que ens interessa més de tot. Tot i així, estem de celebració el dimarts dia 30, imagino que serà un dia molt especial per tots els membres de l'orquestra. Flora, com va ser aquest primer concert en el monestir? Doncs aquest primer concert es va fer dins del marc de la Festa Major. Va ser que habitualment la Coral Sant Cugat fa per Festa Major i, evidentment, com en aquella època no existia encara el Teatre Auditori, doncs es va fer en l'espai on es feien tots els concerts. Jo tinc aquí un programa, un original del primer concert que es va fer allà al monestir. Aquí hi ha una portada del Paco Minuesa i, bueno, va ser un concert que hi va haver intervencions de la Coral Sant Cugat en una part, i va haver una segona part amb intervencions de l'Orquestra Sant Cugat, i la tercera part hi va haver, doncs, obres de tots junts, la coral i l'orquestra. Sí, sí. Com neix l'Orquestra Simfònica Sant Cugat? A quin moment decidiu crear-la? Mira, jo havia estat... En aquell moment estava... Jo era el director de la Coral Sant Cugat, del Club Muntanyer, i també del Cor d'Amics de l'Òpera de Sabadell. I havia estudiat, evidentment, estudiat direcció de cor, direcció d'orquestra, i allà a Sabadell vaig tenir l'oportunitat de dirigir l'Orquestra Simfònica del Vallès amb una òpera que es deia l'Orfeo de Gluck. I a partir d'aquí, clar, quan ja has començat a fer música en sèrio amb una gran orquestra, tot el que més et sembla poc, no? Llavors, per aprofitar una mica l'avinentesa que havíem preparat conjuntament les dues corals, la de Amics de l'Òpera de Sabadell i la coral del Club Muntanyenc Sant Cugat, havíem preparat una òpera que tenia aquella òpera. La Norma de Bellini. Vam dir, escolta'm, potser que evitem aquesta feina, perquè treballar amb un cor amateur és una cosa... lenta, i llavors vam intentar fer-ho aquí, i clar, el problema és que no hi havia orquestes. Vam fer una primera prova amb sintetitzadors i tal, però vam arribar a la conclusió de que no hi havia orquestes per fer servei amb corals que volien fer grans obres o coses interessants. Llavors vam dir, podíem arriscar a crear una orquestra que pogués servir no només a nosaltres, aquí a Sant Cugat, sinó que pogués servir una mica per les corals i per gent que vol fer coses i que no té la possibilitat d'arribar a les grans orquestres del país, com són l'Orquestra del Liceu o l'Orquestra de la Ciutat de Barcelona. Llavors, en aquell moment, va començar i la cosa ha anat succeint d'una manera molt, molt dia a dia, molt, molt precipitada i molt, interessant. Deixa'm que ampliï una mica amb cinc detalls, perquè vaig tenir oportunitat de recuperar memòria. L'òpera Norma es va fer a Sabadell el 86, i el 87 es va representar també dins del marc d'una festa major al monestir de Sant Cugat. I aquí es va fer amb sintetitzadors. Aquí es va suplir la part, diguéssim, d'orquestra amb sintetitzadors i amb algun piano en directe, unes timbales i poc més. I la resta era la Coral Sant Cugat amb gent de l'Òpera de Sabadell. Hi havia el Joan Llames de Narció,
de narrador, l'Àngel Sarrauca, no? L'Àngel Sarrauca feia la soprano, diguéssim, de paper de Norma, i tot estava narrat amb un escrit que ho havia fet en Gustau Arill i Pinyot, i bé, va passar això, no? I llavors, clar, ens va quedar com el regust de dir, ostres, ens falta orquestra. Va anar passant el temps i, evident, el 89, al finals d'any de l'any Josep, va dirigir o feia Eurídice la Faràndula amb l'Orquestra Simfònica del Vallès. I llavors, al cap d'uns mesos, va ser quan el 4 d'abril de l'any següent, o sigui, del 1990, iniciem els primers assajos. O sigui, que de fet no és dir, anem a fer una orquestra. No, no, hi ha tot una evolució, sí, i una gestió i una cosa porta a l'altra. Sí. I jo crec que l'any 1990, quan vam començar, també va ser un moment idoni, que la conjuntura del moment, dels, sí, músics, del públic, de, no sé, sí, va ser algo... Sí. I també jo també recordo que amb molta satisfacció que vaig comentar amb companys molt bons músics, dic, escolta, estàvem pensant la possibilitat de poder fer una orquestra, encara que de moment sigui una orquestra de cambra, i la resposta va ser tan positiva, tothom va dir, ostres, sí, fantàstic, si ho fas jo m'apuntaré i tal, que es van quedar com a sorpresa, sí, i vam dir, ostres, doncs si hi ha els músics, hi ha la necessitat, tenim algun concert, no, però podríem fer, provem-ho. I llavors va ser aquest provem-ho, va ser començar i no parar fins a ser. Sí, i va ser gran de la piscina, no? Perquè jo m'he dit moltes vegades, després del llarg recorregut, que evidentment musicalment hem fet moltes coses, però tota la feina que hi ha al darrere, hem tingut molts entrebancs i, bueno, entrebancs, hem tingut dificultats, ens hem tingut que posar al dia de tots els sistemes informàtics, novetats, en fi, etcètera, etcètera. Administració, sí, lleis... Jo estic convençuda que si ara ho haguéssim de fer, possiblement no ho faríem. Sí. Perquè la feinada que tenim ara, al darrere, és brutal, és brutal. No, el que passa que amb el temps també s'ha de dir una cosa, al començament era molt, la feina es feia molt concentrada, no? Però després amb el temps hem anat agafant un equip. I en aquest moment, diguem-ne, les dificultats, hi ha molta feina, diguem-ne, però també hi ha gent molt vàlida, molt implicada i que entre tots estem portant endavant aquest vaixell. Hi ha molta normativa que no estem al darrere que ens diuen això així, això ha d'anar així, aquí no ho podeu fer, això ho heu de fer d'aquesta manera, que clar, bé, però bé, ens anem sortint. Clar, perquè jo us volia preguntar, en aquests 30 anys les coses canvien molt. Com ha anat evolucionant l'orquestra des del seu naixement? Mira, l'orquestra d'alguna manera ha anat responent a les necessitats de cada moment. Quan vam començar hi havia el lloc de concerts era el monestir i l'orquestra adequada pel monestir era una orquestra de cambra, que vol dir una orquestra, diguem-ne, de 20 músics, per dir d'alguna manera, no? Que ja és una orquestra important i es pot fer molt, molt, i concerts fantàstics. Quan es va crear el teatre, quan es va construir el Teatre Auditori, que va ser el 1993, l'orquestra, amb aquell escenari tan gran, va començar a evolucionar. Amb el sentit de que, per adequar-nos a l'acústica, vàrem dir, ostres, potser que augmentem una mica per aquí, una mica per allà, per anar aconseguint l'equilibri. També es va donar el fet de que va haver molta gent jove que volia entrar a l'orquestra, fins al punt que vam tenir que fer una doble orquestra, l'orquestra de cambra, que era més professional, i el que dèiem jove orquestra, que era els joves, no? Que encara els faltava una mica de pràctica. Això, amb el temps, amb aquests 3 o 4 anys, els més joves que es van voler professionalitzar es van quedar i els que ho feien més com un hobby ho van deixar. I a partir del 95, que ja tenim una orquestra molt, molt important, perquè hi ha una orquestra simfònica, llavors vam fer una presentació al Palau de la Música, diem, una presentació per tot Catalunya, diem-ne, al Palau de la Música, i a partir d'aquell moment doncs, ja l'orquestra és una mica com la veiem actualment. El que ha passat és que ha evolucionat en el sentit artístic, és a dir, l'exigència artística ha anat pujant, també l'exigència del públic, l'entorn en general, tothom té accés a grans concerts, a grans orquestes per internet, per on sigui, i el nivell d'exigència és molt alt. I en aquest moment, aquest mica a mica, de creixement mica a mica i cada vegada
pujar al nivell artístic d'aconseguir que ara hi hagi una orquestra realment important. Jo, a nivell d'administrador, et diria que vam començar amb una màquina d'escriure, que potser algú no sap el que és una màquina d'escriure. Vam començar fent currículums d'una entitat que no tenia història encara. Però, clar, agafàvem el currículum individual de cada un de la gent. I recordo una frase que posava que deia: no tenim història, però tenim un futur prometedor. I bé, això ho he recordat moltes vegades, que va arribar el dia que ja vam començar a tenir història, perquè ja havíem començat a fer concerts, no? I bé, recordo el començament, doncs, tot, clar, molt precari, bé, molt precari, molt en aquella època, precari potser no, perquè sí que teníem un ordinador, que era l'ordinador que el 87 havíem fet lo dels sintetitzadors, i alguna cosa intentàvem escriure allà, però clar, jo recordo que em sembla que és fins al 92 que no comprem un ordinador Windows, que bé ens va semblar. I sí que recordo que l'any 90 vam començar a tenir el primer fax. I també com a cosa excepcional. Sí. No, jo volia, clar, el Josep m'ha dit, està molt bé recordar el passat, però s'ha de mirar el futur. Per tant, m'agradaria preguntar-vos quin és el futur de l'Orquestra Simfònica Sant Cugat, i una pregunta que potser tots ens estem fent, que és: quan us podrem tornar a veure en directe? Bueno, mira, nosaltres estem aquests dies confinats, cada dia en comunicació amb l'equip de l'orquestra, amb músics, i de fet ja tenim a la nostra pàgina web, tenim els propers 20 concerts programats, en programa, dia, data i hora. L'única previsió que hem fet és que fins al mes de novembre hem pensat els concerts que tenim, en principi, s'han de fer a l'aire lliure, amb la qual cosa esperem que es puguin fer. A partir del novembre ja pensàvem, amb prudència, doncs, que es poden fer al Teatre Auditori, si més no, amb dos passes al mateix dia, per exemple, de 7 a 8 i l'altre de 9 a 10, omplint cada vegada mig teatre, vull dir 50 i 50, per tant, que en un sol dia podem fer tot el teatre ple, amb dos passes, i a partir del gener ja tots els concerts que tenim programats ja pensem poder-los fer amb els teatres normals. Perquè no només actuem a Sant Cugat, sinó que també actuem a altres ciutats. Per tant, aquesta previsió ens sembla que és prudent, que és possible, i que si canvien les circumstàncies ens anirem a adaptar. Podem fer i deixar de tocar. Ja sigui l'aire lliure, ja sigui on sigui, hem de tocar. Suposo que es pot dir, però em sembla que aquest mes de juliol ja, a través de l'Ajuntament, em sembla que hem de fer un concert a l'aire lliure, participar com a mínim en un acte a l'aire lliure. El mes d'agost també tenim un concert de festa major en un parc de Vilassar, que vindrà moltíssima gent. I bé, i esperem que el Teatre Auditori, doncs, ja implica que possiblement a partir de l'octubre-novembre ja podem tornar al Teatre Auditori. Doncs, Josep, Flora, creiem, des de l'equip de Televisió Sant Cugat, primer de tot, felicitar-vos per aquests 30 anys d'història, per portar-nos la música aquí a Sant Cugat. Creiem que aquesta entrevista es mereix una entrevista presencial. Ara ens ha fet molta il·lusió tornar-vos a veure, però aprofitem per convidar-vos breument perquè vingueu aquí, en el plató de Televisió de Sant Cugat, sempre amb aquestes mesures d'higiene i de seguretat, perquè ens expliqueu ben bé en persona aquests 30 anys i també quin serà el futur de l'Orquestra Simfònica Sant Cugat. Accepteu aquesta invitació? Amb molt gust. Amb molt gust. Doncs mira, convidats esteu. Moltíssimes gràcies. Gràcies, de veritat. Gràcies. Gràcies.